vesprada, jo sóc Irene Domínguez. He triat el llibre de Diccionari per a Ociosos, un llibre de gènere assagístic escrit per Joan Fuster, on trobem una recopilació de diversos articles que ha publicat ell anteriorment. Aquesta obra és considerada una de les més importants de l'autor i s'ha traduït a diverses llengües com és el castellà, l'anglès, el francès i l'italià. La seva edició original es va publicar en català a Barcelona l'any 1964 i la traducció a castellà va tindre lloc el 1986. Joan Fuster és un autor valencià que va néixer a Sueca l'any 1922 i va viure fins l'any 1992. Va estudiar a la Universitat de València i en acabar es va fer conegut com un periodista, un escriptor, un ensayista, catedràtic i activista pels drets lingüístics. Va ser escriptor i figura clau del nacionalisme valencià contemporani i a més és considerat l'ensayista més important en català del segle XX. Entre les seues obres més importants en tenim Nosaltres els valencians i Diccionari per a Ociosos, que és la que he llegit jo. Aquesta obra es caracteritza com un assaig perquè, com podem observar, els seus textos són més ben breus. Hi ha diversos textos, alguns que tenen una duració de diverses línies, però altres que tenen d'unes pàgines, aproximadament, una o dues pàgines. I ahí trobem que els textos són més bé subjectius, són més d'opinió de l'autor sobre diversos temes. Aquests temes són humanístics o abstractes, que és altra de les característiques dels assajos, i així podem trobar que parla de conceptes socials i culturals, de la llibertat, de l'amor, també de la ciència, de tots aquests temes. A més, a banda de trobar opinió personal de l'autor, també trobem que està bastant documentat i fa referència a altres obres o altres informacions oficials que ens situen un poc en el que està parlant i que l'ajuden a ell a argumentar la seva perspectiva i la seva opinió. Aquesta lectura està dirigida per a un lector mitjà. No hi ha que ser especialista per als temes que tracta, com ja hem dit que són socials i culturals, i totes les persones més o menys coneixen aquests temes, però sí que hi ha que ser un lector habitual perquè el vocabulari i la sintaxis no és massa simple, o sigui, té un poquet més de dificultat. En la meva opinió, si recomanaria aquest llibre, això dependria molt de amb qui parle. Aquesta és la segona vegada que faig aquesta lectura. La primera volta, fa uns quants anys, en batxiller, em va encantar, per això la vaig escollir de nou per a fer la ressenya. No obstant, crec que no és un gènere que siga per a tots. És cert que la brevetat dels temes pot fomentar que sigui una lectura més amena, però també la varietat de que parle d'una cosa i després d'altra millor fa que els lectors menys acostumats vagin perdent el fil del llibre i desconnecten del conjunt que transmet. Ho recomanaria sobretot per les reflexions que ens fa a nosaltres com a éssers humans, com societat i com persones. Parla de temes molt diferents, parla per exemple del Mediterrani, que és la nostra terra, també de política, de la moneda, de la ciència, però també parla d'altres temes més abstractes com és l'amor, la llibertat, mentira, mort, i desperta molt la reflexió a tot allò que vivim dia a dia o que anem a vivir en un futur, o ja hem vivit. I per acabar, m'agradaria llegir un fragment que em va agradar molt en el seu moment i el trobem a la pàgina 25 a la definició de gent. Quan diem la gent, mai o quasi mai, en general, no volem al·ludir-nos a nosaltres mateixos. Jo dic la gent i designo els altres. I sí, la gent són els altres. Per definició, la gent són els altres i no jo.
Ens resistim a veure'ns sumits o submisos en la determinació d'un grup, d'un magma humà confús i ofuscat. Ni tan sols si ens hi trobem, ni tan sols en el cas d'haver-nos trobat materialment immersos en aquella multitud, no acceptem de reconèixer-nos-hi. D'altres paraules, com ara poble o colla o societat o partit o equip, quan ens inclouen ens semblen justes en la nostra inclusió, fins i tot admetem un possessiu, el meu poble, la meva colla, la meva societat, el meu partit, el meu equip, que subratlla la nostra adhesió, no diem, però, la nostra gent, sinó és emprant el terme gent amb un sentit de precisa sintonímia amb qualsevol d'aquestes altres vocables. La gent és tota una altra cosa. El concepte de gent només se'ns fa evident quan, ni que sigui mentalment, ens n'hem separat. És clar que, com només podem parlar de la gent quan hem deixat de ser gent, de vegades ens fem la il·lusió que ens estem al marge, constitutivament al marge. Però això és un miratge, no hi ha dubte que la gent són els altres i cadascú de nosaltres. I amb aquest fragment m'agradaria despertar l'interès dels que esteu observant aquesta ressenya i a veure si voleu llegir-lo i reflexionar sobre alguna de les cosetes que ha escrit Joan Fuster.